Els dono la benvinguda a aquest nou estudi 360 graus, que és una activitat que organitza l'Associació per l'Estudi del Moble des d'aquí, des de Barcelona. Però donem la benvinguda a gent que sabem que d'altres llocs venen de Madrid i parlarem en català avui, però les persones de fora, si no ho entenen, després poden preguntar i si volen fer preguntes en castellà, naturalment, cap problema. 360 graus, l'objectiu que té aquesta activitat és estudiar una peça o parlar d'una peça des de diferents punts de vista i, per tant, amb diversos convidats. La idea és convidar diferents persones que ens poden parlar d'un moble, d'un espai, i d'aquesta manera ampliar la mirada i poder compartir els interessos sobre moble. Aquesta activitat la vam començar a fer l'any passat, online, i ara que ja podem tornar a reunir-nos presencialment, anem combinant. Fem unes online, com aquesta d'avui, que permet que persones que estiguin lluny puguin estar amb nosaltres, i, en canvi, també fem altres presencials davant la peça i poder tocar-la, mirar-la de prop. La idea nostra és combinar uns i els altres i d'aquesta manera no perdre els elements positius que ens aporta cada una d'aquestes vessants, aquestes possibilitats. Avui fem l'estudi 360 graus, el fem en col·laboració amb el Museu Palau Mercader de Cornellà del Llobregat. Donem les gràcies a l'equip del museu i també a l'Ajuntament de Cornellà, d'aquí depèn el museu. I aquesta col·laboració ve arrel d'un taller de catalogació que vam fer aquest estiu amb alumnes del curs d'Història del Moble. Vam estar allà treballant i arrel d'això va sortir la possibilitat de dedicar un estudi 360 graus a un cadiratge neoclàssic que tenen ells allà en aquesta casa museu. Per tant, avui parlarem dels espais del Museu Palau Mercader, d'una casa, d'un edifici del segle, amb la gran reforma del segle XIX, i parlarem d'un cadiratge neoclàssic, que és un dels que vam estudiar amb aquests estudiants del curs i experts que van treballar durant l'estiu. Per la sessió d'avui comptem llavors amb Núria Usler, Arnau Toll, no està amb nosaltres Pau Torra, ells tres són les persones que van estudiar el cadiratge i la Núria i l'Arnau estan avui aquí amb nosaltres i podran participar. I, per altra banda, hem demanat a Maribel Rosselló que ens acompanyi. Ella és historiadora de l'art i de l'arquitectura i sobretot dels elements d'arquitectura interior. Ella és especialista del segle XIX i li demanaven que ens expliqués com són aquests interiors del XIX, com funciona aquest cadiratge dintre d'un edifici d'aquell període. Moltes gràcies, Maribel, també per estar aquí amb nosaltres. I amb una visió molt diferent, com sempre ens agrada, hem convidat també a Santiago Pons. Ell és tapisser, és home d'ofici, ell, si parlem de cadires i cadiratge, ell mira cap endins, ell restaura, ell ens parlarà del món de la tapisseria, el món de l'ofici, el món del taller, i, per tant, una visió molt diferent. Gràcies, Santiago, per estar també aquí amb nosaltres. Agrair-los a tots, a la Núria i a l'Arnau també, a estar aquí, als assistents, que no només assisteixin, sinó el que volem és que participin, que preguntin, que dialoguin, i, sens dubte, també a l'equip de l'associació i a l'equip del Museu Palau Mercader per fer possible aquesta jornada. El programa d'avui farem primer la visualització del vídeo. És un vídeo curt, 6 minuts, on es exposaran el plantejament de la jornada d'avui. Després passarem la paraula als convidats
I finalment obrirem els micros perquè els assistents puguin comentar i preguntar. Ara el que demanaré... Em sembla que la Sílvia ja tancarà els micros de tothom perquè no hi hagi sorolls i, per tant, si els sembla bé, anem a veure aquest vídeo que ens parla del cadiratge neoclàssic de la casa del Palau Mercader. Nosaltres som l'Arnau Toll, la Núria Usler, restauradors, i jo, el Pau Torra, historiador de l'art. Nosaltres vam participar en la catalogació dels mobles del Palau Mercader en un equip de l'Associació de l'Estudi del Moble, dirigit per la Mònica Piera, també historiadora de l'art. En el cas del Saló dels Àustria, ens anava molt bé per entendre la diferència entre el moble d'estil i el moble d'època. Doncs estem en una torre del tercer quart del segle XIX, en una sala que recrea un ambient del segle XVIII. Tenim, doncs, el cadiratge amb una tapisseria a joc amb les cortines i, a més, un paper de paret que imita molt bé i amb molt de detall les teles del segle XVIII. En el cas del mirall era molt evident que es tractava d'un moble del segle XIX, ja que tenim una lluna sencera quan al segle XVIII la tecnologia no permetia fer-les d'una manera barata que estiguessin a un preu accessible per la gent que ho comprava. Llavors el que ens trobaríem si fos un mirall del segle XVIII seria una lluna partida en dos. A més, el marc del mirall seria molt diferent, seria tot daurat, normalment es col·locaven en vertical, no en horitzontal, i a més solien ser rectangulars. El cadiratge que hem estudiat és de tipus de medalló per la forma del respatller i d'estil Lluís XVI. Aquest estil el podem identificar per als ornaments que trobem per tota la cadira. L'estil Lluís XVI agafa elements d'inspiració clàssica que és potenciat aquest estil per la descoberta de Pompeii i Herculà. Els elements que podem trobar són les rosetes o en el faló que trobem unes garlandes de llorer. També tenim les potes, que són afusades i acanalades, que ens poden recordar a columnes romanes. També en altres punts trobem fulles de cant. Aquest model va aparèixer a finals del segle XVIII a París i és un model que va triomfar moltíssim, tant a la seva època, que es va repartir per tota Europa, com també al llarg del temps. Trobem còpies d'aquest model al segle XIX, al XX i fins i tot actualment es segueix fent aquest model. Això va fer que ens haguéssim de fixar més en els detalls per identificar si era una peça d'època o era còpies de segles posteriors. En el cas del cadiratge, igual que de tota la sala en general, vam partir de la creença que ens trobàvem davant de peces d'estil del segle XIX per dos motius. El primer de tot, el coronament. El coronament de les cadires i del canapé és molt similar al que podem trobar al mirall. El segon motiu és el sistema d'entapissat. L'entapissat amb molles es patenta el 1830, per tant és molt normal trobar-lo en cadires del segle XIX. A mesura que vam començar a estudiar les cadires, vam començar a veure petits elements que ens feien pensar que realment estàvem parlant de cadires del segle XVIII i no del XIX, com havíem imaginat. Un dels elements, el principal, van ser les proporcions. Les proporcions de la cadira seguien les que estaven catalogades de l'època, de línies molt fines, l'esquena en forma de medalló, lleugerament còncau, com diríem en cabriolet. Per altra banda, l'obertura de braços i l'amplada del seient ens permet seure còmodament a la manera del segle XVIII, venim d'un rococó, una vida desenfadada, frívola, i això continua durant el neoclassicisme. Per tant, aquestes cadires continuaven amb aquest estil. Un altre dels elements és l'ús de les clivelles. Les clivelles que trobem estan fetes manualment, per tant ens està parlant que estan fetes en el segle XVIII. Si les haguéssim trobat en el segle XIX, estarien fetes ja amb indústria, perquè estem parlant d'època industrial, i a més, potser ni tan sols hi serien perquè hi hauria l'ús de les coles.
Observant l'entapissat vam veure que aquest podria haver estat canviat per posar-lo en coordinació amb la resta de la sala, com les cortines, i a més es podria haver aprofitat aquest moment per utilitzar el sistema de motlles que feia que els seients fossin més confortables. Un cop vam identificar l'època de la cadira, havíem d'identificar on havia estat fabricada. És una cadira que es troba en un palau català i és d'estil francès. Per tant, els dos principals llocs que se'ns acudien era o una producció catalana o una producció francesa. El que ens va identificar on havia estat fabricada va ser la talla del faldó. Aquesta talla és molt vasta i molt poc decorada, és molt pesant, que era la manera catalana de treballar en el segle XVIII. En canvi, si hagués estat una producció francesa, hauria estat molt més detallada i intentar ser molt lleugera. Un cop vam identificar-la com a catalana, vam comparar la talla del faldó amb la del coronament, que vam concloure que no s'assemblaven gaire. Per això també fomentava la idea de que el coronament era un afegit posterior. Per tant, ens trobem amb una estança d'estil Lluís XVI amb decoració i mobiliari de la segona meitat del segle XIX, combinats amb mobles d'època, originals del neoclassicisme, com el cadiratge, remodelat per adequar-lo a la nova sala i a les necessitats i gustos moderns del moment. Vist ara el vídeo, un vídeo que ha estat curt i jo crec que després li haurem de preguntar més coses a Núria i Arnau per acabar d'entendre aquests elements que els hi va fer pensar, aquest canvi de pensament, de pensar que estaven davant d'un cadiratge del XIX, de la mateixa època de la decoració, de cop anar veient que hi havia coses que no funcionaven i que semblava que era anterior, que realment era del 18. I és interessant, perquè del 18, però amb coses que són del 19, com dieu, del coronament o les molles. I jo crec que això és molt interessant, el moble. El moble contínuament està en ús, contínuament té restauracions, té reutilitzacions i fa que sigui tan interessant l'estudi i tan difícil a la vegada, perquè poques coses són pures, són perfectes. Moltes vegades ens trobem que estem davant de peces que s'han anat canviant per adaptar-se a les necessitats, per adaptar-se a nous usos o a les noves modes. I això és una cosa que potser actualment hauríem de pensar una mica. Ara vaig més enllà, però la reflexió actual de la idea de reutilitzar, de recuperar, tant que parlem de sostenibilitat, potser hem de fer com feien en altres èpoques, de mirar peces que ja estan fetes i veure si li podem donar un nou ús. Potser això que feien abans haurem de començar a recuperar-ho nosaltres. Bé, per poder situar aquest cadiratge en l'entorn, com és un espai, una sala del 19, de la segona meitat del 19, com seria l'espai, com es vivia en aquest espai, com es decorava. Jo crec que Maribel Rosselló ens parlarà d'això, ens aproparà una mica més a l'entorn que feia possible aquest cadiratge, que donava sentit a aquest cadiratge. Maribel, bona tarda i gràcies. Hola, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per haver-me donat l'oportunitat de compartir aquesta mirada cap als interiors del segle XIX i precisament en algun moment inclús em vaig detenir una mica amb el Palau Mercader puntualment, tampoc. Però sí que m'ha fet gràcia poder explicar el que en el seu moment em vaig estudiar juntament amb altres qüestions i he preparat una presentació una mica per dir les coses aquelles que crec que ens poden ajudar a entendre aquest interior en aquest moment, perquè quasi, inclús ara quan he vist el vídeo, però ja també l'havia vist abans, pràcticament, això està equivocat, perdoneu, és 1865, ara m'acabo de donar, però com deia, quan he vist el vídeo, deia, ostres, és que realment, pràcticament, els interiors del Palau Mercader responen a un quasi modèlic exemple
del que es té en aquestes dècades del tercer terç, de mitjans, no de l'últim terç, sinó entre 50 i 80 del segle XIX i que representa molt bé aquest esperit de l'època, que jo intentaré explicar amb trets, amb un tret inicial i després en tres característiques particulars. Una d'elles és la importància que té en aquest moment l'interior. L'interior com un lloc, com un escenari social. És el moment en què les classes, ja sigui benestants, ja sigui els burgesos perquè s'han enriquit o els aristòcrates perquè se volen reformar, veuen en els interiors aquell lloc on es poden mostrar en societat, que vol dir entre ells mateixos, entre la mateixa classe. Llavors aquest interior és aquest escenari on es dona aquest joc social i per tant passa a ser un lloc molt important d'atenció per justament que sigui aquest lloc on es reconeixen i es refermen. I des d'aquest punt de vista ja més concret i més formal, quins són els trets que caracteritzen aquests interiors? Quins són els elements que intentarem inclús anar fins en el detall amb algunes coses que caracteritzen aquests interiors? I són, com us deia, tres. El primer és el procés de dissolució del referent acadèmic. Això què vol dir? És a dir, fins a inicis del XIX, l'ordre clàssic, l'arquitectura clàssica, els ordres heretats des del Renaixement i després en el Barroc, eren un referent fonamental. Ara aquest referent es va diluint. Es va diluint i entra en un procés que direm d'abstracció, que vol dir que ja no interessa tant mostrar els ordres clàssics en aquest sentit, però sí un cert ordenament, és a dir, i segueix havent-hi gust per l'ordre. És a dir, són uns interiors endreçats, són uns interiors ordenats, que hi ha inclús amb una idea que l'ordre també transmet tranquil·litat i per tant són uns interiors ordenats i això es concreta, aquesta dissolució del referent acadèmic per una banda, però per l'altra la voluntat d'ordre es concreta molt bé en aquests interiors i inclús hi ha una clara separació entre el que és l'exterior respecte a l'interior, és a dir, les parts més públiques, això vol dir vestíbuls, escales i la pròpia façana, encara hi ha una certa actitud conservadora per mantenir els ordres, com es veu perfectament en aquesta secció de la Casa Salvador Samà, al Passeig de Gràcia de Barcelona, on aquests espais públics de la casa són encara aquests espais que miren cap a aquell ordre clàssic que he dit hereu des del Renaixement, però en canvi en l'interior hi ha aquest procés que se va dissolvent i això es veu molt bé amb aquesta seqüència que va des d'allà on arribes, des de l'escala, cap al saló principal. I cap aquí que ens trobem, com aquesta dissolució dona lloc a un ordenament com a tripartit. Aquells ordres que veiem en la imatge anterior ara són elements d'ordenament, són enquadraments, són aquest ordenament tripartit que és a base d'un arrambador, un parament de fons i les cornises, i allò que veiem d'ordres ara ja només són uns elements que ordenen i que se van fent més rics o més detallats en funció de la qualitat o de la importància d'aquest interior. Aquí es veu perfectament a través d'aquesta làmina de César Dalí aquesta idea d'aquesta dissolució de l'ordre, però la voluntat d'ordenament. Espero que sigui prou clara. I llavors aquest ordenament i aquest ordre en què es concreten? Per exemple, amb el mobiliari. I aquest mobiliari com es disposa? Arrambat a les parets. És un mobiliari que es posa arrambat a les parets per mantenir aquesta estructura, perquè segueix havent-hi voluntat d'estructura, però ja sense aquella presència tan marcada que veiem en els interiors d'inicis del XIX. Dintre d'aquesta idea hi ha també com es concreta a nivell de paraments, a nivell de sostres i a nivell de terres. Ja ho anem a veure a partir sempre utilitzant el Palau Mercader i la Sala dels Àustries com a referent, anirem entrant en com es caracteritzen aquests elements que busquen aquest paisatge que deia abans, aquest escenari social. Llavors, per exemple, a nivell de sostres,
s'utilitzen, i això passa en tot, un segon, és a dir, anem a una segona característica d'aquest, si deien que la primera era la dissolució d'ordenament acadèmic, la segona seria la patència sensorial. És a dir, la voluntat de que aquests interiors, l'enriquiment d'aquests interiors sigui a partir d'aquells elements que ens arriben a través dels sentits. És a dir, que ens arriben pels ulls, pel tacte, fins i tot per l'oïda, com a elements fonamentals. I això com s'aconsegueix? S'aconsegueix amb recursos a vegades molt senzills, però a partir de la seva repetició, a partir de la seva textura, del seu color, del seu relleu, van donar riquesa i és el que li confereix singularitat en aquest interior. I això, com ho deia, ho podem veure, per exemple, en els sostres. El sostre ja no és el moment de grans escenes històriques o mitològiques que havien hagut en el passat, sinó que ara els sostres es concreten amb la repetició a vegades de petites sanefes, de petits elements florals o motllures, unes motllures que són motllures sistematitzades que es van repetint i van endreçant, o elements florals que també són en si mateixos senzills, però la seva repetició va donant aquesta valorització d'aquest element. I aquests mateixos recursos els poden trobar, per exemple, en els paraments. Aquests paraments que, com hem dit abans, segueixen aquest ordre tripartit, però ja amb una dissolució com la que hem apuntat abans, que usen aquests recursos pictòrics, cromàtics, recursos, en aquest cas, per exemple, florals, aquestes petites sanefes, aquests elements inclús naturals, com pot ser aus, algun element que van detallant a partir de la seva repetició, del seu propi color, de tots els seus valors sensorials, ens van arribant i a nosaltres, en els sentits, i donen valoració en aquest interior. A vegades, aquests recursos per fer aquests paraments són recursos com, per exemple, paper pintat, com és en el cas que, com molt bé també s'ha explicat en el vídeo, que és el cas de la Sala de les Àustries del Palau Mercader. És el paper pintat, un paper pintat que es comercialitza amb rotlles, amb aquests elements separats que després es munten, tal com es veu aquí, aquest paper pintat que a partir de sanefes, a partir de diferents elements, dona aquests estímuls que es busquen, com deia, de relleu, a vegades fins i tot fent relleus il·lusionístics, és a dir, semblant que tenen relleu, que tenen perspectiva, és a dir, que fan servir tots aquests recursos perquè al final el que es busca és aquesta gran sinfonia d'estímuls sensorials per valoritzar aquests interiors. I fins i tot això també es donava en els paviments, cosa que a Can Mercader està alterada, està canviada. Nosaltres ara, quan veiem Can Mercader, veiem molts interiors com aquest que hi ha a la Sala dels Àustries, que són mosaics hidràulics, però probablement, així com passa amb els mobles, que en un moment donat, quan es fa la decoració dels anys 60 es modifiquen, probablement amb una modificació posterior es modifiquen els terres, també s'actualitzen els terres, perquè terres són uns estampats, unes formes que per res en els anys 60 i 70 es tenien a l'abast. Probablement els terres que teníem aquí eren terres d'argilla comú, podien ser, com en el cas més singular, bícroms, com una cosa excepcional, a vegades en tres argilles diferents, però normalment, habitualment, eren rajola vermella comuna, que es revestia en catifes i amb alfombres, perquè això és el que donava, és a dir, el valor sensorial, el trepitjar flonjo, el trepitjar agradable, és a dir, el paviment funcional, el paviment constructiu, era estrictament per donar plenitat. És a dir, el valor aquest de catifa que després, anys més tard, donaran els mosaics hidràulics, els Nolla o tants altres, en aquell moment encara no estan incorporats. Probablement aquí hi havia catifes que juntament
amb els cortinatges que juntament amb els tapissos dels mobles eren també elements que constituïen tota aquesta sinfonia d'aquests interiors. És a dir, com molt bé s'ha dit quan es parlava en el vídeo, els cortinatges, els tapissats, tot això formava part de tot aquests elements que es buscava que donessin aquest valor en els interiors, com aquest paisatge, no? És com una mirada distreta on moltes coses petites ajuden a fer aquesta lectura global tan rica. Aquests són els interiors que, com us deia, són, en tota seguretat, paviments, que se substitueixen més tard. I el tercer element característic d'aquests interiors és que són paisatges de l'ànima, no? I l'idea de caràcter. Aquests paisatges de l'ànima i idea de caràcter, què vol dir? Vol dir que en aquests interiors cadascú, aquestes classes benestants, es mostraven no només com eren, sinó com volien ser vistes. És a dir, com volien ser vistes, jo a vegades quan explico això faig el símil que segurament en algun moment hem penjat a la nostra habitació, en el nostre estudi, una fotografia, una imatge, i normalment és aquella imatge que ens agrada que se vegi de nosaltres o que hem estat a un lloc. I això és una mica també el que passava aquí. Llavors, què vol dir aquest paisatge de l'ànima? Que al final hi ha també la voluntat en aquests interiors de ser vistos com a gent de cultura, és a dir, com a persones, per exemple, els quadres que trobem és molt significatiu que en aquest moment quadres com aquest que representen aquest interior en quadres penjats on hi ha una clara voluntat de mostrar que aquella família és culta o que sap de les cultures llunyanes, que té referents històrics del passat, és a dir, tot de petjades a nivell familiar viscudes o preteses que caracteritzen aquests interiors. Llavors, en aquest moment, molts dels interiors assumeixen moltes marques que poden ser des de jarrets orientals, escultures clàssiques, referents mobles, per exemple, instruments musicals, tota una sèrie d'elements que fan d'aquests interiors, aquest paisatge de l'ànima, de com es vol ser vista i vol ser reconeguda aquesta família entre els seus, entre la mateixa classe. Una idea de caràcter o un passatge de l'ànima i idea de caràcter, com deia, que també atorguen aquests interiors. I d'aquí que cada interior, i el Palau Mercader n'és un exemple extraordinari, té una decoració diferent, amb una inspiració diferent, perquè també els estils, també l'ús estilístic d'una manera intencionada d'un ús a un altre vol donar la idea de caràcter en aquell interior. Per exemple, el saló oriental, és a dir, hi ha una voluntat de que s'utilitza un determinat estil per expressar unes determinades intencions. És a dir, i per tant, aquest estil vol ser adequat en aquell saló, si és, en aquest cas pot ser el saló El Fumoir, que era un lloc també, per exemple, en Gaudí mateix, a la Casa Vicente del Fumoir, que és aquest lloc també vinculat en aquest món oriental, que en aquest moment volia dir que se sabia d'aquestes cultures exòtiques, d'aquestes cultures llunyanes, o, per exemple, els colors també, els colors que s'usen de manera diferenciada en funció de qui va destinat a aquella sala o per qui és aquell espai. És a dir, el lloc de les dones probablement és un lloc on rosa, aquest color, és a dir, la vinculació també d'aquestes formes sensorials a una determinada expressió, a una determinada idea, és a dir, volen provocar en nosaltres una resposta també emotiva. I d'aquí la idea de caràcter, és a dir, uns usos d'un color o uns altres també són intencionats. I quan aquí s'utilitza aquest estil Lluís XVI, també hi ha la voluntat d'expressar un determinat valor en aquests interiors. Per tant, aquest estilisme, i amb això acabo, aquest estilisme també forma part d'aquesta voluntat d'expressió d'aquests interiors, com volen ser inclús
com a una successió de vivències diferents en funció d'aquesta enfilada d'estances que van conformant el palau. Jo fins aquí és el que havia... Ara deixo de compartir perquè pugui. Moltes gràcies, Maribel, per aquesta mirada tan bonica que ens has fet dels interiors del 19, d'aquest tercer quart del 19, que habitualment la gent no entén, això de passar de sala a sala amb una estètica tan diferent. La gent diu que la sensació de que no entenen, com nosaltres tenim la casa tota igual, els hi sorprèn moltíssim i m'ha semblat preciós aquesta sinfonia d'estímuls sensorials, aquesta idea de que cada color, cada forma ens aporta unes sensacions o unes altres. En aquest sentit, llavors, l'única cosa, aquests seients arrambats a la paret, amb aquests interiors que presentes com tan viscuts, com tant de sentir-los, com funciona? Vull dir, com es seuen la gent? Realment estan contra la paret o es mouen les cadires per al moment de fer-les servir? Com funcionava això, no? Perquè la primera imatge que has posat amb les cadires era com molt estàtica, molt freda, i després has anat passant amb una sensació de que tot allò tenia més mobilitat. Sí, en certa manera, clar, l'estança moltes vegades inclús és com a percebista, és a dir, probablement tota aquesta successió de salons tenien un clar marcat caràcter social, no? És a dir, que s'hi accedia quan tenies visites, llavors probablement en un moment determinat s'hi seia i es parlava, però no, eren un lloc més, jo crec que per a ser mostrats que per a ser viscuts. És a dir, com a escenari, potser com a escenari. Més, no? Com a és a dir, escenari. Evidentment, si es fa una audició o un ball o que sigui, llavors pot ser... Però eren espais com a més per a ser mostrat que per a ser viscuts, perquè no són espais de, diguem, tampoc es valora en aquell moment la cosa familiar, no? La idea de refugi. De fet, probablement aquesta idea del confort i tot això, com dèieu molt bé, ve més donada a partir d'aquest moment i cap al final de segle amb les molles, és a dir, que llavors la casa passa a ser a poc un lloc com més de refugi, no? En certa manera. En aquest moment encara té molt de rol social i probablement en aquests seures és un seures públic, és a dir, és un seures de rebre, no? És a dir, formal. Però segueix, és cert que el mobiliari solia estar arrambat a les parets, és a dir, i això es manté molt en molts indrets. Sí que és cert que aquests interiors, que una de les coses que quan vaig estudiar, que de fet la meva tesi doctoral justament era sobre aquests interiors, clar, de fet són la prèvia al final de segles i moltes vegades s'explica els interiors de final de segle modernistes o de manera genèrica fi de segle com si fos una eclosió que aparegués molt sobtadament i no, tots els valors que trobem en els interiors fi de segle ja hi són aquí. El que passa que en el fi de segle la dissolució encara és més forta i l'eclosió sensorial ja és esclatant. I llavors allà sí que hi ha més aquesta idea també s'incorpora elements inclús de confort i més d'acolliment. Però hem de tenir en compte també que venim d'uns interiors que eren molt més estàtics encara, que eren com per estar drets pràcticament. Sí, segurament estem en aquest punt intermig, en aquesta, a poc, com trencar aquesta rigidesa protocolària i aquest punt del flonjo que has dit tu, el trepitjar, potser també el flonjo en el seure, perquè la molla que s'introdueix realment al segle XIX i que és la que van trobar, que la Núria, la Pau i Arnau van trobar en aquests seients, el que intenten és donar aquest seient confort i una molla per fer-lo realment més confortable.
Jo volia preguntar a Santiago, que ell està acostumat a tractar aquesta molla, les tapisseries. Aquesta és la imatge que la Núria ens ha ensenyat, sí, molt similar, és la imatge de la cadira vista per sota. Nosaltres veiem aquí unes tinxes, però segur que el Santiago ens pot dir què hi ha aquí sota. Com s'aconsegueix que el seient sigui més tou o quines maneres tenim per fer-ho? Sí. Bueno, per exemple, la cingla és per aguantar la molla. Llavors la molla va cosida i després va lligada i a sobre de la molla hi ha la ripiera, el clit i tot el que nosaltres diem coca, la forma. La què? Perdó? La forma, la coca. Nosaltres li diem el conjunt de l'assiento, li diem la coca. I llavors, clar, la molla aquesta, normalment aquestes de sillons antics, la molla és d'un acer molt tou i és confortable. Clar, la sentar-te estàs còmode. Cosa que la molla d'ara no té tanta elasticitat, entens? Però bueno, la cingla, la molla i tot el conjunt, nosaltres diem el que és la coca. I quan la Maribel parlava de que cada sala té unes formes, uns colors diferents, en els seients també veiem que hi ha diferents formes de fer diferents formes de posar les molles. Realment, per exemple, si vols fer un seient que sigui més rígid, dintre d'una estètica més imperi, o si vols fer un seient així com aquest més flonjo, més suau, això és per dintre que s'aconsegueix o com s'aconsegueix efectes diferents? Depèn de la quantitat de molles d'un seient. Normalment un seient d'uns 15 té que anar entre 8 molles, aproximadament, I si la seient és una miqueta més ampla, hi pot capiguer més. Però bé, 8 molles. Llavors, clar, la molla d'alçada, per exemple, un seient de molles, molla número, per exemple, de 6 voltes o de 7 voltes. Les voltes és la rodona de la molla, no? Clar, si és una molla molt forta, queda com una pedra. Llavors, si tens una molla bona, com antigament es deia la molla de León, que és tova, recupera molt i és molt tova. I, clar, tens l'electricitat. És el millor que hi ha. Passa que ara aquestes molles no se'n troben. Vull dir que és impossible trobar molles d'aquestes. La molla que hi ha ara és d'un set molt dur. I llavors, clar, tens que posar menys molles perquè l'assento no estigui tan dur. M'entens? I si eren bones les altres, per què no segueixen fent? Això que venien de França de Lyon. No sé si encara n'hi ha, però algun taller, un racó o alguna cosa potser que en tinguin. Nosaltres, quan és un moble antic, procurem recuperar tot el que es serveix. Sobretot la molla i el clin. Perquè la molla és bona i el clin és millor que el que hi ha ara. Perquè el clin el que ara són palles, són fulles de palmera, palmito, però no estan tratades. Llavors, antigament fèiem la fulla de palmera, de palmito, la cardàvem molt, vull dir que la desfèiem molt, i quedava el clin molt finet, i llavors es treballa molt bé. Per això ara, actualment, perquè quedi molt bé, fem servir el coco, el clin de coco. De coco? El coco, sí, el pèl de coco el fem servir i ja ve preparat, tot arrissadet i queda fantàstic. Passa, clar, també serveix el clin de cavall, pèl de cavall, fill de cavall. Però molts tallers de pisser això ja no, és que no ho fan servir perquè, a part que és molt car, és car. I fan servir aquest de palla, de fulla de palmera, de palmito. Amb el crin de cavall, que tanta fama ha tingut, és perquè és més suau o què és el que porta el crin de cavall diferent als altres materials? El crin de cavall un cop tractat i treballat, que el pensen, llavors té molta molla.
té elasticitat. Igual que el coco. Ara agafes un grapat de coco i l'agafes a la mà i salta, vull dir que té molla. Cosa que el trin de palmera o de palmito, escolta, és pallar. Nosaltres diem, això no s'ho mengen ni els cavalls. Vull dir que és de dolent que és. Però bueno, no hi ha una altra cosa. Perquè, clar, et trobes que si tens que fer-ho amb crin de coco, surt car. I si ho fas en crin de cavall, encara surt molt més car. Clar, avui en dia això no es paga. No hi ha gent que pugui pagar això. Ara, un moble, en aquest sentit, que diguis, bueno, ens fa falta crin de cavall. Doncs nosaltres posem, al taller, nosaltres posem crin de cavall. Si es pot posar crin de coco, també. Ara, procurem no posar crin normal. Clar, és que és molt diferent. Llavors, clar, tens el que és la coca, el que és el gruix entre molla i la tapisseria, per dir, per la roba, tens aquest gruix de crin de cavall i és fantàstic. Entens? I en el vídeo ells comentaven que el fet de tenir les molles era una de les coses que els hi feia veure que era del 19 en endavant i no anterior, perquè realment va ser a partir dels anys 30 que comença a difondre's la molla. Llavors, els que serien els seients del segle XVII i del XVIII, com aconseguien fer el gruix del seient? El seient de la molla ja existia, sembla que ja en 1850, per allà, en mobles francesos. Vale, i abans, què és el que es posa? Abans agafaven la cingla, no posaven molles, llavors agafaven la cingla i llavors feien la coca en gust de peu de cavall, crin de cavall. Però clar, no tenia l'elasticitat com... M'entens? Es nota molta diferència. És com si no te sentis en una fusta, però quasi, m'entens? Com si un banc. Vull dir que poses la cingla, feien la coca, diguem, de 5 o 6 o 7 centímetres de gruix, i llavors tapissaven, posaven una guata de cotó, com si fos una manta de cotó, i llavors tapissaven en la roba. Però clar, no era el mateix sentar-te en una cadira d'aquestes que en una cadira de molles. Que tu te sentaves en la cadira de molles i t'enfonsaves una miqueta, tenia un moviment, cosa que l'altre, sí, no era incòmode, però tampoc no era tan còmode. Quan restaura aquestes peces antigues, es troba diferents teixits per dintre que no s'han tret o sempre es retiren els teixits? He trobat fins a 5 tapisseries. 5 tapisseries? Cadires antigues, o sillons de Lluís XV. Però passa que això són guarrades o marranades, per l'expressió dels tapissers. No es fa. Nosaltres el taller mai hem tapissat a sobre una roba. Nosaltres quan tapissem un moble antic, destapissem tot, traiem tots els claus i llavors tapissem la roba. Nosaltres la vell no la deixem, perquè a part que sempre està bruta, una roba bruta. Llavors sobresurt a la llarga, sobresurt la porqueria que hi ha d'aquella roba, sobresurt a la nova. Això no ho hem fet mai. Bé, el meu fill, que és el que porta el taller ara, i abans jo el portava al taller, mai. Perquè jo, la casa que vaig començar l'ofici, era una de les meves cases de Barcelona i vaig aprendre allà, que es fan les coses ben fetes. Ara, que és més car, ja ho sabem. Clar, jo entenc que per un tapisser és horrorós, per un historiador és meravellós, perquè jo pensar que en una cadira trobo 5 teixits em pot fer tota la història, són com els extractes de les estètiques del moment. Per nosaltres és una meravella. No, nosaltres el primer que dèiem això és escarós, mal fet. Tu has 5 robes, mal fet, és escarós. Llavors, clar, la persona que va tapissar, no, si no fan perquè va més ràpid, agafes, poses un gruix de guata i et tapissaria. Clar, no és el mateix destapissar, perquè a més es destapissaven gavarrots. I clar, treure tots els gavarrots és un temps, si és 1 hora i mitja o 2 hores. I després, clar, posaven un gruix de guata i llavors tapissaven a sobre. En 2 hores i mitja o 3 tapissaven un seient.
cosa que de l'altra manera hi ha més temps. Entens? Com va aprendre vostè? En taller familiar? No, jo vaig començar al carrer Valdés, a Tapissier Lluçà. Vaig començar, per desgràcia, jo volia ser escultor. Fa molta il·lusió treballar... Bé, no fa molta il·lusió treballar la fusta. I moltes coses, les cadires les encodo jo, i molta cosa la faig jo, al taller. Però vull dir que jo vaig caure en taller de tapisseria i com era una feina manual, tot era treball de manual, doncs ja em va començar a agradar i vaig seguir. Porto 65 anys. És poc, no són gaire. Encara penso que 65 anys més. Entens? Però bueno, vaig començar a Tapissier Lluçà, carrer Balmes, 128. Estava. Molt bé. I així I molts anys més. Molts anys més i molt ofici més, perquè entenc que és complex fer-ho bé perquè aguantin i les tensions, no?, a l'hora de col·locar. Jo sempre he estat partidari que fer les feines ben fetes. I si fas una feina ben feta, el client queda content i llavors, a part de que queda un client content, després venen els nets, perquè ara el meu fill està al rebent nets de clients que ja havia fet abans. Molt bonic. Perquè, clar, la propaganda. I poca gent deu quedar també, pocs tallers deuen quedar també que realment treballen bé. A Barcelona queda molt pocs de tallers com nosaltres. A Barcelona queda molt pocs. Vull dir que, aviam, quan vaig començar a l'oficina érem 4 o 5.000 tallers a Barcelona. Això era una animalada de tallers. I ara, no sé si arribaran 200 o 300 tallers. En tot Barcelona i comarca. Però hi ha pocs. I d'aquests, tapisseria artesana, jo crec que es tenia que comptar amb els de la mà. Autèntic artesà, que sàpiguen fer les molles confortable i fer tot el que és tapisseria antiga. Hi ha molt pocs ara. A més, jo allà a Tordera, ja sabràs que tot el que faig fer, ho faig fer antiga. Ara, un alumne que, escolta, jo això ho volia fer com a espuma. Ja, ho sabem fer i puc ensenyar-li. Però jo sempre, clean, sigla, molles, clean, i guata i tapisseria. Sempre el clàssic, l'antic. Sempre. Hi ha alguna que, aviam, els hi costa, ha de desfer-ho, que ells són molt maniàtics, si tu t'ha ben fet, ho faig desfer i tu no has fet. Home, això no m'ho faig. No. Això està que desfer i tu no has fet. I llavors una alumna em vaig discutir amb ella perquè no volia fer-me cas. Dic, mira, passa per l'Albert i dir-li que jo no vull que estiguis aquí, jo t'ensenyo això. I la vaig treure del cor perquè no podia, no volia, vaig dir que no. Soc una miqueta exigent, no, la feina. Bueno, això és important. Ara jo crec que podríem obrir el diàleg amb les persones que ens estan acompanyant. Som 39 persones i segur que hi ha preguntes o hi ha comentaris per ells o per la Núria i Arnau. Si algú vol preguntar alguna cosa, si voleu obrir càmeres. Mònica, teníem una pregunta al xat, si la llegim. Perdó. Sí, al xat sempre estem igual, que mai ho miro. ¿No usaban mesas de centro? ¿Solo se empleaban mesas tipo velador? ¿Para qué las usaban? ¿Apoyaban tazas o platos como ahora? No sé si... Maribel, pots una mica plantejar o... Sí. Bueno, és una pregunta molt específica, tampoc no sé si la sabria contestar, però sí que he pensat que igual els recursos, els documents sobre els quals podem identificar els interiors és fins a un determinat moment la fotografia i abans d'aquí els quadres. És a dir, a part dels documents post-mortem, no me surt la relació... Els inventaris. Els inventaris, no me sortia la paraula inventari, que són els inventaris post-mortem que diuen els mobles que tenen, però no diuen la disposició. És a dir, saps? Per tant, jo, si voleu, us presento 4 quadres que són del Museu
Nacional d'Art de Catalunya, que potser responen d'alguna manera en aquesta pregunta, però en tot cas jo no la responc tancada. És a dir, com són aquests interiors? És a dir, llavors, jo aquests interiors, les referències que a vegades es té, quan no és a dir, el cas de Can Mercader, clar, és un cas bastant excepcional que una arquitectura d'interior es mantengui. Quan dic arquitectura d'interior vol dir vestida en tots els elements, en tot el revestiment, perquè a més en aquell moment es definia des de l'arquitectura, és a dir, es pensava vestida. No hi havia una idea que des de l'arquitectura s'entenia com uns espais buits i després entraven uns altres professionals i la vestien, sinó que era tot un procés alhora, és a dir, es pensava vestir. Llavors, aquesta arquitectura que veiem en aquests interiors, aquests serien algunes d'aquestes escenes que han treballat. Deia que Can Mercader és un lloc molt excepcional, perquè en un moment donat queda aturada la casa. La senyora, una de les darreres propietàries, viu durant molt temps tota sola i no hi fa cap canvi, i llavors queda aturada i tenim un cas bastant excepcional d'arquitectura interior. Si no, hem d'acudir a fonts, o ja sigui fotogràfiques, que per exemple de final de segle sí que hi ha fons fotogràfics, com per exemple en d'en Mas, que és interessantíssim per resseguir els interiors, però si és anterior, normalment són els quadres. Per exemple, a nivell europeu hi ha col·leccions que Mario Praz els va recollir, importantíssimes d'aquests quadres, i aquí aquests són del Museu Nacional de Catalunya perquè són interiors retratats per pintors d'aquí. I la disposició pot haver-hi algun element al mig, com en aquest cas aquest xerlong, però normalment aquesta idea que dèiem d'aquests mobles arrambats a la paret és bastant freqüent. I això no vol dir que en un determinat moment una taula pogués, però aquesta seria una mica... En realitat, quan vam estar estudiant els mobles, sí que al veure la taula que hi ha al centre era com una referència de que era del 19 i no anterior. Igual que el mirall, que ens han explicat molt bé. Vull dir, són dos elements que el mirall per la forma i la decoració i en la taula ja al mig ovalada, realment en períodes anteriors allò seria difícil que existís. De fet, perdona, amb això acabo. Aquesta imatge, que és del 82, seria, jo l'utilitzo molt com un quadre que mostra el canvi ja de registre cap a final de segle. És a dir, recolliria tot el que hem dit fins ara i ja ens estan anunciant aquests altres elements. Fixeu-vos aquí, les molles, tot això que m'ha estat dient, com aquí es queda molt més reforçat. Els quadres, perdona, els veiem molt petitons, però potser tampoc tenim molt de temps per veure'ls. Ja està, ja deixo de compartir, ho sento. Però sí, no. Ja està. Però bé, no, molt interessant. He vist que Anna Plans està amb nosaltres i volia fer algun comentari. Anna Plans és la directora del Museu Palau Mercader. Anna, hola, benvinguda. Hola, bona tarda a tothom. Sí, volia comentar, jo m'havia preparat una mica per preguntar, però també a la vegada per afegir una miqueta d'informació en la mesura que pugui aportar. I una mica reprenc el que comentaves tu, Mònica, dels mobles com que no són elements perfectes, estàtics, sinó que formen part d'un ús que es fan al llarg del temps. Els interiors, d'alguna manera, també. I el Palau Mercader, i en certa manera, Maribel, igual t'espatllo una mica el teu relat, potser, no sé, tu m'ho diràs, també perquè a partir dels plànols de Josep Domínguez Valls, del 1865, veiem que on ara hi ha el Saló dels Àustria, era, de fet, un dormitori per les noies i dues cambres tocador. Aleshores, hi ha un moment que això canvia. Aleshores, la recerca que hem fet al llarg d'aquests darrers temps ens ha permès veure que al 1900 la família està completament arruïnada i ha de traslladar la seva residència oficial del palau que tenia a Barcelona, a Passeig de Gràcia, a Cornellà.
Això representa un trasbals molt gran i representa un transport de conjunts sencers que ells volen conservar, que tenen a Barcelona i que els traslladen al Palau Mercader. I, per exemple, a l'interior que posaves d'exemple del Saló Àrab, sabem, perquè a més amb els rebuts ja està demostrat, que aquell interior, el conjunt, estava pensat pel Palau de Passeig de Gràcia, que era un palau del 1872 de Jeroni Granell, que era íntegrament d'estil neoàrab, és a dir, que aquell interior anava allà, i el del dormitori rosa també. Aleshores, el misteri per això és aquest saló dels Àustria, d'on ve? Possiblement també vingui de Barcelona, però abans havia vingut d'algun altre lloc. Aleshores, aquí una mica la pista, i aquí ja és conjectures pures i dures, és a dir, realment no sabem, la pista potser la podem estirar dels retrats de les dues parelles reials que hi ha a la sala, que són l'arxiduc Carles d'Àustria i la seva dona, Elisabet Cristina de Brunsvic, i Felip III i Margarita d'Àustria. Aquests dos retrats, aquestes dues parelles de retrats reials, venen de la branca Bell-lloc. I la branca Bell-lloc tenia propietats al Maresme i al Vallès, és a dir, a Bell-lloc, a Cardedeu i a Mataró. Sobretot a Mataró tenim notícies, perquè ens ho explica el Joaquim de Mercader, que escrivia molt, escrivia la genealogia, escrivia la història de les col·leccions, i ens explica que a Mataró el seu besavi tenia una casa molt ben posada. De fet, ell diu, ho havia apuntat, diu com va trobar? Hi ha un moment que diu, això, aquí, diu, parla del seu besavi Melcior de Bell-lloc, diu, el dicho don Melchor compró unos terrenos en la ciudad de Mataró, sitos en la rambla de Mataró, edificando en ellos una buena casa con un gran huerto detrás con agua. Se estableció en dicha casa por los años 1785-1799, cuya casa tenía muy bien alhajada y en sus salones se distinguen especialmente, y llavors aquí enumera uns quants objectes, y acaba dient, igualmente estaban en dicha casa y sobre una puerta del recibidor de la misma 2 lienzos al óleo con sus correspondientes marcos dorados, cuyos eran los retratos de los reyes Felipe III de Castilla y doña Margarita de Austria, su esposa, todo lo cual se halla hoy en la casa que habita dicho señor conde, és a dir, que a casa seva, que cal pensar que és la de Barcelona, la de Passeig de Gràcia. Llavors, seguint una mica això, vaig estar revisant els apunts que jo tenia dels inventaris de la casa de Mataró. Però els inventaris tant de la casa de Mataró com de Barcelona em trobo, i ara aquí apel·lo als coneixements del senyor Santiago Pons, del tapisser. La majoria de cadires que surten, que aquí anava només buscant cadires, cadires, silles d'Enea. Hi ha 80, per exemple, a la casa de Mataró hi ha 88 silles d'Enea. N'hi ha de verdes, de pequeñas, de brazos, un canapé, que si encarnades, viejas, vull dir, tots els tipus, però sempre és d'Enea. Llavors n'hi ha unes que posen no especifica de què. És a dir, a la Mataró totes eren d'Enea. A Barcelona n'hi ha d'asiento de color, que no sé què vol dir, si vol dir fusta pintada o s'especifica. N'hi ha de noguera amb asiento blanc, n'hi ha de pintades de groc amb asiento de color, i després hi ha cadires de boga. Hi ha 114 cadires de boga, una altra vegada, que sí de color de cova, de color verd, saps? Tota la gamma, però de boga. I a Barcelona, per això sí que apareixen 2 cadires i una poltrona amb asiento de crin i forro verd velles. Un canapé d'ídem, és a dir, amb asiento de crin i forro. I 6 cadires de noguera amb asiento de crin. És a dir, aquí a Barcelona apareixen aquestes, però us estic parlant de 8 cadires i un canapé. I al Saló dels Àustria en tenim 16 de cadires, és a dir que no crec que siguin aquestes. És a dir, realment en els inventaris que vaig estar revisant no he trobat la pista d'aquestes. Aleshores, el misteri és d'on venen, això no ho sabem. Pot ser que les haguessin comprat, és a dir, que no estiguin en aquest... Jo no he consultat tots els inventaris, n'he consultat uns i n'he trobat uns quants, vull dir, i dels que he trobat no els he consultat tots tampoc. Bé, una mica amb això espero que, no sé si ha servit d'alguna cosa, però si em podeu aclarir, sobretot això del clean, deu ser això que parlava el Santiago abans, que és aquesta, que devia ser un acolxat que gairebé era com seure sobre la fusta, no? Entenc? Sí, Santiago, sí. T'he tancat el micro, Santiago, però sí. Ja està? Me sentiu? Sí, ara sí, sí. El clean, ja dic que antigament era això,
fulles de palmito trinxat i quedava una cosa fina, com un cabell, era quasi. Llavors, molta gent ho posava a sobre d'una base forta i llavors feien el que és nosaltres la forma de la seda. Després va sortir de les molles perquè estigués més tot. Perquè aquestes cadires que estàs dient, que pot ser que sigui sense molles, que sigui solament, vull dir, que sigui algo tot, però el mínim tot. És fort, com una cadira, però com nosaltres diem talaret, una cadira d'aquestes de menjador que no tenen molles. Llavors te sentes i notaràs una miqueta tot, però no. Llavors, clar, posaven o crin de cavall o crin de coco i ara no n'hi havia. Llavors, en aquella època, el coco ha sigut posterior. Era o crin de cavall o crin vegetal. Entens? Vull dir que, clar, crin de cavall sí, perquè ja fa molts anys que agafaven i ho feien servir el crin de cavall. Però molts anys, vull dir que jo crec que en el 700 i pico ja existia. Respecte al que comentava l'Anna, no sé si podríem posar la imatge de la sala, perquè la Núria i l'Arnau potser ens poden dir que aquesta idea d'una part de la decoració que és més potser femenina, perquè és més rococó com el paper o havien alguns elements de dos estètiques diferents, no? Quan miràvem en detall. No sé si podríem posar la foto. I no sé si la tenies, Maribel, tu, que la tenies bastant bona, i si no, doncs, Núria. Sí, perfecte, perdona, no m'havia entès. Gràcies, sí. I com ho veieu, Núria i Arnau? No sé, que vèiem que hi havia com dues estètiques dintre de la mateixa sala, no? Que el Lluís XVI, el classicisme, es barrejava amb altres coses. Bueno, el que vam... Sí, a la sala, el que era el cadiratge, aquest que hem estat parlant, sí que era de estil Lluís XVI, bueno, Lluís XVI, però també hi havia unes consoles que no es veuen a la imatge, que em sembla que ha sortit en una altra, que sí que serien més rococós. Bueno, aquí ara veiem... Sí, bueno, aquí darrere hi ha una raconera. La raconera, no? La raconera, sí. O fins i tot la galeria de la cortina, la forma que té i les flors també té un moviment que no coincideix amb l'estètica del cadiratge. Realment potser aquí el que l'Anna comenta d'uns canvis d'usos potser permet entendre coses una mica estranyes, perquè sí que el teixit correspon, però en canvi la galeria semblaria d'una estètica diferent a la del cadiratge. Aquesta idea de reutilitzar sembla bastant present, no? Jo no sé si ens podríeu explicar una mica més el tema del coronament. Jo no sé si ha quedat molt clar en el vídeo, la gent ho ha entès bé. Sí, jo sí. Perquè potser era el que costava, bueno, sé que us va costar i no sé si teniu alguna imatge, voleu comentar-ho una mica més? Ara compartim... Busco la imatge que es veu... Clar, el vídeo no es veia massa clar, però aquesta potser... A veure... Mentre tenim aquí dos comentaris. Bueno, sí, fes això i llavors... Bueno, l'Arnau quasi era el que investigava. El que ens vèiem era com si aquest coronament hagués estat afegit. Aquí es veu molt bé una línia que separa les dues parts. Inclús hi havia imatges que en els laterals es veia, havia saltat una part de la peça i es veia molt bé com havia estat encaixada. Llavors, semblava, ens recordava molt el mirall, en canvi no s'assemblava gens a la part del faldó, que seria aquesta, per exemple. A veure si la puc... No sé si la podeu veure. No, sí, oi? No? Estem veient la primera. L'altra, vale. Espera un segon. Doncs respecte a això, un dels coronaments està trencat, una part la tenia trencada i per sota també podíem veure la motllura que hi ha a tot al voltant del medalló. Per tant, també va ser una de les altres coses que em va fer pensar que segurament l'havien afegit a sobre. A part que no s'acaba d'integrar bé
i tot el medalló en si fa una certa corba, tot i que el coronament no la fa. Per tant, per això es veu tanta separació entre una cosa i l'altra. Aquí es veu una mica el que està dient l'Arnau, que seria aquesta, veieu aquí, que es veu una peça i aquí sembla que vingui una altra. Això és el que ens feia pensar que segurament havia estat afegit. I potser per això també van pintar tant a sobre, no? Per dissimular tots aquests canvis i aquests afegits, la pintura, no? Dissimula, no? Sí, i de fet aquí, ara us posaré la imatge que es veu, com està repintada, i es veuen que realment, inclús a les potes, es veuen diferents colors. O sigui que aquesta idea d'aprofitar el moble segurament que va ser així, al moment d'adequar-lo a la sala. Tenim un parell de comentaris. Margarita Jordi ens diu: me ha asombrado que este salón, con su decoración tan variada en las paredes, con pintura o papeles pintados, cornisas, techos, cenefas, suelos, junto con un mobiliario de su época, da una sensació d'harmonia. És veritat, no? Els tons verds potser que dominen i suaus, perquè encara que siguin molt variats, sí que hi ha una harmonia cromàtica, potser aquesta idea de suau, d'ambient sensorial, tot bastant unificat. Y Guillem pregunta una cosa, una duda en relación a las evidencias que indican construcción de época o mueble de estilo. ¿Podemos encontrar clavos de madera en sillas de construcción posterior al siglo XVIII que imitan los estilos anteriores? Felicidades por el trabajo de análisis de la pieza y el contexto histórico. Solo nos falta Agatha Christie, dice. La idea de los clavos de madera supongo que quiere decir las clivillas, ¿no? Supongo que és quan Núria, no? Quan tu estàs fent, mostrant aquí. Aquestes. Seria possible trobar això en cadires posteriors al segle XIX, al segle XVIII? Vull dir, què passa en el XIX? Perquè això va ser un dels elements que us va fer pensar, uau, segurament això és el XVIII. Quina és la raó? Per què realment això us ho va fer pensar? El fet que eren, si us hi fixeu, són molt irregulars i llavors estan fetes manualment. Aquest és l'indicador que ens va fer pensar que realment això estava fet abans d'una època on la indústria tenia molta importància. Si hagués estat fet al XIX, ja hi ha una maquinària i les peces, les clivilles, són molt perfectes, molt cilíndriques, o potser, com dèiem, no n'hi ha perquè les coles són prou fortes. Per tant, això indica molt que estem parlant d'un 18, que el 19 es puguin fer del 18. Aquí ja no ho sé, la Mònica, però això és el que nosaltres vam veure. No sé si l'Arnau està d'acord, però va ser això. Jo us puc dir que quan tenim una cadira així, Lluís XVI, un neoclàssic perfecte d'aquestes còpies del 19 o del 20 i que volen fer veure que és del 18, el primer que li posen són les clivilles, el primer, perquè quedi clar, és com un segell, soc del 18, ¿vale? El que és veritat és que de vegades aquesta clivilla no s'introdueix bé, no queda bé, de vegades és com si l'expulsés una mica el moble i queda sobresortit, no queda ben integrada. Clar, si està aquí en pintura i tant, és més fàcil d'enganyar. Però quan és en fusta vista, de vegades és possible veure-ho. Però sí que és un element que ajuda bastant a identificar època o estil. Bé, tenim alguna pregunta més. Havia diverses capes de pintura. Què tipus de pintura és? Això, potser, Arnau, no vau poder identificar? No, tampoc vam fer cap tipus de prova sobre la pintura, per tant, no. Almenys jo no sé quina és. No. Sí que es veuen les dues capes a la pota. En una de les potes es veia molt bé, però no sabem quina pintura és.
Em sembla, Mònica, que tenies el micro apagat i no et sentim. Ai, perdoneu. Dic, estan comentant també alguna cosa més per aquí. A ver, Julio pregunta, imagino que el respaldo y las patas traseras son varias piezas ensambladas. En la primera década del siglo XX, fabricantes de mueble curvado como Tonet o Con, en sus imitaciones, hacían el respaldo y las patas traseras de una sola pieza. ¿No? Muchas veces, Julio, venían, era también de arriba abajo. En este caso sí que hay aquí hay esto, es el dado de ensamblaje, o sea, aquí hay la unión con los laterales, pero hasta aquí fíjate que es una pieza, realmente suelen ser de una pieza para dar solidez a la estructura, si no los respaldos se quedan muy débiles. En casos que se hace por separado los montantes del respaldo, por ejemplo, a finales del 17 en Inglaterra, en unas sillas que son muy altas, los hacen por separado, enseguida se dan cuenta que eso no aguanta, que a la que te apoyas, esto es, además eran muy altos de respaldo, y entonces en pocos años cambian el sistema para poder dar más solidez. Los respaldos aguantan mucho peso. Sí, sí. No, es que me hizo gracia porque en la época esta que hacían copias históricas, imitaban también este tipo de sillas. A veces las llamaban Luis XV, no sé muy bien si lo hacían apropiadamente, pero era el respaldo ovalado y de alguna manera reivindicaban como un valor el hecho de que las patas traseras y todo el respaldo se hacían con sección rectangular y molduras de una sola pieza. Pero efectivamente hay aquí una parte de la silla que realmente tiene que ser muy sólida en la construcción, ¿no? Gracias. En esto no sé si Santiago también, que ha trabajado con tantas y ha desmontado tantas, a lo mejor tiene algo que decirnos, Santiago, sobre el tema de las estructuras de los asientos, si siempre se repite el mismo tipo de pata y respaldo junto, es decir, a nivel de estructuras se repiten unos modelos que son los que funcionan bien, perdó, que estava parlant en castellà. No, ja podem parlar en castellà. O hi ha molta varietat a l'hora de les estructures, vull dir, hi ha solucions de tot tipus. L'estructura, en realitat, diguem, va en claus de fusta, que diem nosaltres, en mitges, i si no, doncs en clavilles. I s'aguanta, clar, tenint en compte que el respatller són 1, 2, 3, entre la pota i el respaldo i la curva de dalt, sembla que són 3 peces o 4 peces de tot el conjunt. Llavors va agafat en clavilles, però dintre, per sobre de la cinta, a l'interior, normalment jo m'he trobat en unes rellotges, se li diuen, o unes esquadres que agafen el que és la curva i la pota tot junt. Llavors, tot això es fa un bloc, entens? Fa unes esquadres. Aquí a la fotografia, no sé si es veurà alguna, no sé si es veurà alguna. Bueno, diguem, el que és el conjunt d'aquí, i aquí darrere, aquí baix, a la banda de baix també posen una garrotxa, unes esquadres per aguantar tot el conjunt de les potes. I això es fa molta força. I això anava encolat, aquestes garrotxes anaven encolat. Passa que antigament ho feien encolat i en claus. A mi no m'agrada posar claus i poso cargols, visos. I aguanta molt més el cargol que no pas el clau. Perquè el clau a la llarga, com és una cosa llisa, doncs el moment que es belluga. Però el conjunt és això, tot emmatxat i les rellotges posades a la temporada i això aguanta una barbaridad. Cap còpia dels anys arriba un moment que es desencolen, la cola no era cola, era cola de peix o cola de pell de conill, aquesta cola calenta. I llavors, clar, aquesta cola es trenca, és molt trenca. La callada es va molt bé perquè la part de la branca, bueno, abans es trenca la fusta que la cola. Però, bueno, el conjunt aguanta molt,
Ens pregunten, entre les coses que estan preguntant, és si es pot veure si hi ha forats als gabarrots de les tapisseries antigues. Si hi ha gabarrots a les tapisseries antigues? De les tapisseries antigues, bueno, això Núria i Arnau, potser sí. Vam intentar mirar-ho, però teòricament les cingles antigues anaven per sobre de la cintura, per tant queda tot tapat per l'entapissat antic. I sembla que mirant-ho, va semblar que sí que n'hi havia, però no ho podem assegurar, perquè clar, no ho hem pogut desmuntar, per tant, era tot mirat des de sota i no va ser gaire concloent tot plegat. Estàvem fent una miqueta difícil, mirar com això. Sí, des d'aquí era difícil, vam intentar, però aquí on estem, aquí ha caigut el faldó, no, Núria? Sí, però també es veia una miqueta, el que deia l'Arnau, com estava agafada la cingla. Sí, va clavar en el roig. Sí. Aquesta cingla, almenys té 150 anys. Sí. És enorme. Clar, el que passa que la cadira és del 18. En el 19 té aquesta restauració important, es va tornar a tapissar de nou. Però l'estructura realment és una estructura que ve cap a 1780, una cosa així. Sí. A millor la cingla no t'ho dic que vam fer servir la mateixa, encara que t'hi ha restaurat. Ja podria ser. Moltes vegades ho fan servir la mateixa. Si està fort i està una cingla forta, fan servir la mateixa. Però clar, a còpia dels anys es va cremant, igual que l'arpiera. El que tapa la molla, per exemple, l'arpiera es va... Jo ho veig pel color que va agafant i dic, mira, aquesta arpiera té 80 anys o 90 anys, però perquè va agafant un color de palla. I aquesta cingla, jo dic que és del segle passat, no l'altre. Clar. Pregunten una cosa interessant, tenim per aquí una pregunta. Algunes cadires tenen braços i altres no. Obeix algun tipus de jerarquia? Algun tipus jeràrquic? Pregunta la Imma Adinyac. No sé, Maribel, si pots contestar una mica això, no? Clar, en altres moments històrics sí que en el segle anterior, fins al segle XVIII, això és clar que el model marca la posició social i són diferents, és diferent seure en una cadira de braços, que és seient individual de més alta categoria, seria una cadira de braços, que seria el sinònim del tro, quasi. Després ve la cadira, després el tamboret, i després el coixí i després dempeus. I això seria el protocol, per exemple, de l'època de Lluís XIV. Lluís XIV això ho va... A l'època dels Àustries, Lluís XIV ho va adaptar, tot el protocol espanyol el va adaptar a França en el barroc de Versalles perquè va veure que estava molt ben estructurat, li funcionava molt bé per les jerarquies. En el 18 això es comença a treure, jo crec que es comença a trencar, però bé, no sé, en molts cadiratges catalans, fins i tot del 19, veiem cadires més altes i més baixes per home i per dona, que en principi, fins i tot del 19, de la primera meitat del 19, de mitjans del 19, d'aquesta època que estem fent, podria ser que hi haguessin cadires més baixes que altres. És veritat que en principi la dona és més baixeta i potser això, però hi ha un punt també de jerarquia que ningú la va intentar treure. Per tant, jo crec que hi ha una part que sí que ve de la història, d'una història tan llarga de l'ús del seient com un element de jerarquia per marcar posició social, i per l'altra, el 18 amplia molt les tipologies de seient i el 19 una altra vegada, perquè les molles incorporen molts altres nous seients. Per tant, també hi havia una part de moda, de variació, de ritme, una mica aquesta idea sensorial que parlava la Maribel, que tant m'ha agradat, de que cada saló et podia oferir coses també segons els seients que estiguessin, i un saló més Lluís XV, més floral, potser permetia un tipus de seient també més relaxant. I, per tant, jo crec que en el 18 i 19
potser una part és jeràrquica, encara, però també hi ha una part justament de novetat, d'innovació, de canvis, de creacions, i els tapissers tenien un paper fonamental, els tapissers, perquè el teixit era ric, car, i per la quantitat de creativitat que van posar en els salons. Perdó, és per afegir només una qüestió, si va bé ara o... Sí, perfecte, Maribel. Una mica també, a partir del que ha comentat l'Anna Plans, jo, clar, volia fer dues consideracions que les seves dades històriques no trenquen en absolut el relat, tot el contrari, és a dir, el reforcen, perquè la idea aquesta de caràcter, per una banda, segueix essent-hi fins al noucentisme, pràcticament. El noucentisme ja el trenca, però és a dir que, per exemple, la casa de Ramon Casas, el que era durant molt de temps la casa Vinson, encara ja no sé què és, tenia el menjador que era absolutament modernista, però les sales de rebre eren d'estils diversos, és a dir, que encara que fos més tard, responen a aquesta idea de caràcter i que el llenguatge juga un paper. Evidentment, això no vol dir que la datació al Palau Mercader sigui aquella. És a dir, jo entenc que per la datació al Palau Mercader hi ha unes coses que són del moment i altres que són portades del Palau de Passeig de Gràcia, però això no vol dir que aquests espais no responguin també a l'idea de caràcter i responguin a la mateixa, és a dir, al mateix. I per altra banda, els interiors d'aquest moment dels anys 60-70 sí que tenien aquests recursos absolutament definits, fossin a un lloc o un altre. És a dir, que el relat encara reforça el fet que es portessin coses de fora i segueixen mantenint aquesta idea de caràcter i aquesta idea de successió segons... És a dir, la Sal Isabelina finalment té aquell color perquè vol dir unes coses, encara que no sigui original d'allà. Només era reforçar això. I ja està, gràcies. Moltes gràcies. Bé, finalment hi ha una última pregunta que era sobre si s'havia pogut estudiar la fusta. Hi havia molt poca part que estigués a la vista, però crec que era fusta de ribera, no? Un poll, una cosa així, si no recordo malament, no? O no recordo molt bé. La veritat és que no ho recordo bé. Jo diria que eren de caoba. Recordo que pesaven moltíssim i no sé si ara m'estic confonent, però em sona que Arnau, tu te'n recordes? Sí, recordo que era caoba també. Caoba, eren parts, no tota. Sí. Bueno, doncs les haurem de treure-li la pintura, Anna. Allà farem alguna cosa, un canvi estètic important. Bé, moltes gràcies a tots. Jo crec que ho podem deixar aquí. Moltes gràcies als participants, als assistents. Moltes gràcies a l'Anna Plans i a tot l'equip del Palau Mercader i també de l'associació. I us convido a seguir les novetats de l'associació a través de la web, a través de la newsletter, i motivar-vos a col·laborar i assistir a aquests estudis 360 que cada vegada tractem d'alguna cosa diferent.